Quart dia de festa major marcada per l'actuació de Quim Masferrer que va aconseguir omplir el Parc Prudenci Bertrana. El dia va començar, però, amb la tradicional melé de petanca organitzada pel Club Petanca de Tordera. Va ser llavors, a les 7 de la tarda, que va començar l'espectacle Bona gent en Quim Masferrer, un espectacle destinat al públic que va aconseguir omplir les 1.200 entrades que s'havien repartit durant els dies anteriors. Finalment, el dia el va tancar el concert de nit, a 2:15, el concert tribut a ABBA. Avui per la 107.1 i per al YouTube de Ràdio Tordera podreu disfrutar de l'acte de proclamació del Pubillatge Torderenc 2021 i després del pregó de Festa Major. Ja no per la ràdio, però també en el programa d'actes a la nit tancarà el dia el concert de Sau 30.